Mireu això. Fa uns quants dies que m'hi fixo i aquí a Princeton, on visc, estan apareixent forats d'aquests al terra i apareixen per tot arreu on hi ha gespa i arbres. Apareixen al campus de la uni, apareixen als jardins del poble i fins i tot tinc amics que m'han dit que al jardí de casa seva també estan apareixent. Ho trobo super curiós i no en tinc ni idea del que pot ser, però sé d'algú que em pot ajudar. Hola. Ei, Cèlia! Ei, Mariona! Tinc un misteri per tu. Vale. Fa dies que veig que apareixen forats d'aquests per tot arreu i no en tinc ni idea del que pot ser. M'ajudes? Bueno, l'únic que puc pensar és que no siguin uns insectes, unes cicades, que... Vale. No, però és que això seria molt heavy. Uà, no fotis. No n'estic segura, per tant, fem una cosa. Tu envia'm fotos, imatges, vídeos, absolutament tot el que trobis, jo faig recerca i en tornem a parlar. Vale. Vale? Perfecte. Que vagi bé. Molt bé, quedem així. Doncs ja tinc feina. Ei, Cèlia! Després d'unes setmanes sense cap novetat, per fi tinc una notícia. Una amiga meva m'ha enviat aquest vídeo. Es veu que mentre estava treballant al seu jardí va veure com sortia una cuca del terra. Creus que pot ser la primera cicada? Cèlia, necessito més informació sobre aquests animalons, així que fot-li xitxa a la investigació. Hola, Mariona. Aprofito que tinc 5 minuts i t'explico una miqueta més que he trobat perquè és superinteressant. Realment sí, sembla que estàs davant d'una espècie de cigales, cicades en anglès, i no són qualsevols, perquè els que estàs a punt de conèixer són la generació X, és a dir, que van tots junts. Porten 17 anys sota terra. Si ho estàs sentint correctament, és a dir, fa 17 anys van fer un forat al terra, s'hi van posar allà i porten 17 anys arrapats a les arrels dels arbres, xuclant el líquid i alimentant-se. I ara, lògicament, doncs toca veure una mica món i sortir a l'exterior. I és curiós perquè sembla que, tot i que sempre van junts, és a dir, cada 17 anys la generació explota tota i tots surten a l'exterior a veure món, doncs aquest any ja estan començant a veure algunes descoordinacions i alguns científics diuen que podria ser pel canvi climàtic. Perquè generalment l'explicació que es fa de com saben aquests insectes quan surti a l'exterior és a través de la temperatura del terra. I ara amb onades de calor o amb temperatures una miqueta boges doncs estan una mica descol·locant. A més, has clavat la localització perquè estàs a la costa est dels Estats Units i és allà en alguns estats viuen aquesta espècie d'insectes. És a dir, és normal que vegis forats al terra perquè estan començant a sortir. D'aquí res hi haurà bilions d'insectes que es posaran als arbres. No et dic res, no faig spoilers. Tu vas m'explicant què vas veient i jo et vaig explicant, que així és més emocionant. Estàs a punt de viure una bogeria, perquè clar, pensa que això passa cada 17 anys, per tant és un fet superhistòric. Aprofita-ho al màxim, envia'm moltíssimes fotos i vídeos i jo et vaig explicant. Seguim en contacte. Adéu, Mariona. Cèlia, tenies tota la santíssima raó. Estan començant a sortir cicades dels forats aquells que et vaig ensenyar. I a mi això em sembla flipant. Però el que em crida més l'atenció és allò que em vas explicar de 17 anys, un cicle de vida de 17 anys. Trobo que és un número molt gran per un cicle de vida d'un insecte. I a més, per què 17 i no 15? Tot plegat em sembla molt curiós. I he estat llegint al respecte. La hipòtesi més acceptada sobre per què 17 és perquè, tenint aquest cicle de vida, les cicades eviten que altres espècies que podrien ser depredadores o competidores se sincronitzin amb elles i ocupin el mateix lloc i el mateix espai. I això passa perquè 17 és un número primer. Un número primer és aquell que només té 2 divisors, ell mateix i l'1. 17 només té divisors, el 17 i l'1. T'ho explicaré amb un contraexemple perquè ho entenguis bé. Agafem el 12. El 12 no és un número primer perquè té de divisors l'1, el 2, el 3, el 4, el 6 i el 12. Si tens un cicle de vida de 12 anys, vol dir que sortiràs cada 12 anys. El problema és que totes les espècies que tinguin de cicle de vida un divisor de 12, per exemple 3, 4, 6, 2 i evidentment 1 i 12, se sincronitzaran amb tu i competiran. Clar, el 17 no té aquest problema, perquè només té 2 divisors, 17 i 1, amb la qual és molt més improbable que això passi. El que fan aquestes bèsties és utilitzar les matemàtiques per fer-se la vida més fàcil. I em sembla meravellós. Ara bé, com compten fins a 17? Doncs pel que he llegit, això és una pregunta oberta a la ciència. És a dir, que si t'hi vols posar, hi ha camp per córrer.
I per si no fos prou, he trobat una curiositat superxula sobre les cicades a Princeton mateix. Resulta que fa 2 cicles, és a dir, fa 34 anys, Bob Dylan va venir a Princeton convidat per la universitat. I, evidentment, va poder observar tot aquest espectacle natural que estic a punt de veure. Va quedar tan al·lucinat que es va inspirar i va fer una cançó. Aquesta cançó es diu Day of the Locust i és molt xula. És a dir, les cicales que ara t'ensenyaré són les besnetes que van inspirar a Bob Dylan per fer aquesta cançó. Disfruta-ho! Tears and perspiration, the birdies were flying from tree to tree. De moment són poques cicades les que he vist, però tinc ganes de veure si en surten tantes com els de per aquí diuen o si els americans són uns exagerats. Ja ho veurem.